Avui ens trobem al Col·legi Major Rector Peset. És una residència per a professors i estudiants situada en ple centre històric de València que promou la formació humana, cultural i científica dels seus col·legials. Prové d'un palau construït durant el segle XVIII que posteriorment va acollir l'Escola de Magisteri. El 1997, després de ser rehabilitat, es va inaugurar com a Col·legi Major. Pren el nom del rector de la Universitat de València, Joan Baptista Peset Aleixandre, metge, científic i polític afusellat pel règim franquista. Estic llegint Els parlars valencians, de Vicenç Beltran i Carles Segura López. És una descripció àmplia i rigorosa i alhora amena de les característiques generals del valencià i dels parlars que l'integren. I, a banda de la descripció, conté més de 50 mapes on es visualitzen les particularitats fonètiques, morfològiques i de vocabulari dels nostres parlars. Un llibre cabdal per a conèixer la riquesa i la diversitat del valencià. I ara parlarem de quan cal usar la preposició a en el complement directe. A vegades, introduïm els complements directes amb la preposició a. El règim franquista va afusellar al rector Peset. El règim franquista va afusellar a Peset. Ahir vaig veure el meu veí al mercat. Ahir vaig veure a David al mercat. Però segons la normativa, en aquests casos, ha d'anar sense preposició. El règim franquista va afusellar el rector Peset. El règim franquista va afusellar Peset. Ahir vaig veure el meu veí al mercat. Ahir vaig veure David al mercat. Pot ser que caldrà explicar que un complement directe és aquell que es pot substituir per el, la, els o les. Així, direm, el vaig veure si ens referim a David. La vaig veure si parlem de Marta. Els vaig veure si parlem dels meus veïns. I les vaig veure si ens referim a les teues amigues. Així, sabem que són complements directes. Per a identificar aquests casos de complement directe, també poden ser-nos útils l'anglès, el francès o l'italià. Observeu que no porten cap preposició. Yesterday, I saw David in the marketplace. Hier, j'ai vu David au marché. Ieri, ho visto David al mercato. Recordeu-ho, sobretot per als vostres escrits i textos formals. Donem uns quants exemples més amb verbs típics de complement directe. Sempre he considerat els poetes uns artesans de la paraula. Han proposat Victòria Bataller per a directora del departament. El crític qualificava Pla així, un dietarista tan reaccionari com trencador. Per il·lustrar aquest punt, citarem dos autors antagònics. Recordeu, si voleu més informació, consulteu la Gramàtica 0.